A veure si trobes on posa... A veure, Martí, on posa el petit Abet? Molt bé, doncs posa al seu lloc. Molt bé, el petit Abet. Molt bé, passem de pàgina. Així, molt... Mira, aquí què hi posa? El petit Abet està... Està? Molt trist. Trist, està trist. Molt bé. Perquè té les fulles... Punxegudes. Punxegudes, molt bé. El petit Abet està trist perquè té les fulles punxegudes. El petit Abet demana de tindre les fulles d'or. No té velcro. No té velcro, no passa res. A veure... Vol les fulles d'or. I mira, ja les té. Ha demanat tindre les fulles d'or. Fulles d'or. On posa? Agafa on posa les fulles d'or. Fixa-t'hi bé. Aquest. Molt bé. No n'enganxa un senyor. Les fulles d'or. D'or. Molt bé. Després, què passa, Martí? Ve un... Un lladre. Un lladre. Un lladre. A veure, on està? On posa lladre d'aquests? Fixa-t'hi bé, fixa-t'hi bé. Mira, un lladre amb la ella, amb les dues. Aquest. Molt bé. Molt bé, Martí. Ve el lladre i s'emporta totes les fulles. I el pobret Abet es queda un altre cop sense fulles. El petit Abet, què li passa? Està plorant. Està plorant. El petit Abet plora. Plora. Sí, a veure... A veure, a veure, a veure, a veure... On posa el petit Abet plora? Aquí. Molt bé, doncs vinga, posa-ho aquí. A veure, llegim, llegeixa-ho. Llita, peta, papa, plora. Molt bé, Martí. Després, el petit Abet demana tindre les fulles de... De vidre. De vidre, molt bé. Aquest no té velcro, per això ha caigut, és un altre. No passa res. Martí, i aquí, on posa les fulles de vidre? Fulles de vidre. I aquí on... Aquest. Molt bé. Llegeix. Fulles de vidre. Les. Fulles. De. De vidre. Molt bé. Oh! Però què passa? El vent... Bufa. Bufa. I què passa? Es trenquen tots els vidres? No. Aquell de la vidre. A veure, Martí, on posa el vent bufa? El vent bufa. Molt bé. Mira, amb la V baixa, el vent... Bufa. Molt bé, amb la V alta, molt bé, bufa. Molt bé. Després, demana tindre com? Unes fulles... Verdes. Verdes, molt bé. Unes fulles ben verdes. I... On posa fulles verdes? Posa-la al seu lloc. Aquest. Molt bé, doncs. Les fulles... Llegeix. Verdes. Les fulles verdes, molt bé. Oh, però què passa? Què passa? Que, com que té unes fulles tan verdes i tan maques, venen les... Les cabres mengen fulles. Les cabres mengen fulles, molt bé. A veure, llegeix, llegeix a on posa les cabres mengen fulles. A veure... Ui,
posa les cabres mengen fulles? Aquest. Molt bé. Ho enganxem? Posa al seu lloc. Sí, velcro. Té velcro, molt bé, per enganxar aquí. A veure, mira, les cabres mengen fulles. Ja. I què li passa al petit Abet? Que torna a demanar tindre les seves fulles punxegudes i verdes. I ara el petit Abet com està? Està? Content. Content? Molt bé. Mira, on posa el petit Abet està content? On ho posa? Aquí. Molt bé, campió. El petit Abet està content. I un, dos, tres. Compte, comptat. Compte. Cinc. Acabat.